He fet un dia de descans a la capital d'Armènia, Yerevan, on he aprofitat per endreçar material, reorganitzar quad i específicament volcatge d'imatges, preedició i còpies de seguretat. Però també preparar la ruta per demà perquè vull anar al llac Sevan, aquí a Armènia. A la tarda, però, he anat a fer una volta amb el quad per la capital. He visitat la plaça de la República, on he pogut aparcar el quad i caminar per tot el centre turístic molt interessant. Alhora que posteriorment fer un bon sopar per estar totalment amb piles carregades per demà, fer ruta i aventura. Al día siguiente... Dilluns, sortida de Yerevan, la capital d'Armènia. M'he adreçat cap a l'Arc of Charans i a continuació ja a Garni, a Mashotots High Rapid Symphony of Stones i a continuació cap al temple de Garni, creuant, pujant la muntanya Ghemagan. He continuat cap al nord, cap a Noratus, i d'allà he seguit cap a Hayrabank Monastery, on he parat a Arebik Beach. Dilluns, sortida de Yerevan, la capital d'Armènia. M'he adreçat cap a Garni i de camí m'he trobat amb l'Arc of Charans, que és un arc, com una porta, un arc porta, en el que és com una vista privilegiada de la muntanya Ararat. De fet, avui era formidable la vista perquè es veia clar, la muntanya es veia clar, el cel estava ben clar i al capdamunt de la muntanya Ararat encara hi havia neu, per lo que la vista era formidable. A continuació, m'he adreçat cap a Garni, on de camí he passat per Mashotots High Rapid, que és una ermita molt xula entre arbres, on he pogut fer volar el dron i on he pogut visitar i estava sol. I a continuació, ja a Garni, dos parades turístiques. Una ha estat una zona que n'hi diuen el Symphony of Stones, o sigui, és una formació molt guapa, aquí un geòleg s'ho passaria pipa. I a continuació cap al temple de Garni, també una construcció molt xula. Els dos estava infestat de turistes, per lo que no he entrat. En comptes d'entrar i haver de circular entre turistes, he fet volar el dron i a distància he pogut veure i gravar tota aquella formidable construcció, molt xulo. Però no he volgut entrar amb el tema del turista perquè venint de la capital ja he fet un dia de ciutat, un dia de gent, no volia més gent. Dilluns, quasi les 2, i he fet uns quants quilòmetres de bosc inexistent, res, matolls allà davant, tot el més pla i molt sec. A part d'aquesta planera que allà baix no ve bestiar, una creu visible des de baix, que és una zona turística, i al costat de la pista, que hi ha un mirador, de tant en tant he anat trobant aquests
berenadors, diguem, sota teulada per si plou, i pots venir a fer la teva graella, tens aigua, menjar que ha deixat algú, i tens la taula aquí i les pistes. Està xulo, molt guapo. Un cop he sortit de Garni, ha començat l'aventura, perquè m'he adreçat cap al llac Sevan, passant, creuant, pujant la muntanya Ghegmagan. Ha estat una experiència brutal. El primer que m'he trobat és una pista molt fàcil i després ja s'ha començat a complicar per poder-la seguir, per poder seguir la traça, i he trobat unes zones una mica complicades en quant a pedregar. Però un cop superat això, llavors ja cap a quasi al capdamunt m'he trobat dues escultures que m'han sorprès. De fet, el nom és Bull Shepherd Bishards, que són dos monolits de basalt que es van descobrir l'any 1910 i que se suposa que tenen 5.000 anys. Com carai van fer allò i ho van pujar allà dalt? De veritat, 5.000 anys? Vaja monument, i quina història qui deu haver allà al darrere. Bull Shaped Bishops. Van descobrir el 1910. I està aquí, allà al final, con marc volcànic i un embassament d'aigua. Allà al fons quasi no es pot apreciar, però allà tenim neu, que és la gran muntanya, i a la dreta, allà al final, si no hi hagués aquesta boirina, Yerevan, la capital. Aquí baix, el poblat de pastors, que suposo que són 3 famílies, perquè hi ha 3 agrupacions de tendes, i els seus ramats. Que guapo! Impressionant! És un d'aquells llocs que t'hi quedaries hores. Impressionant. El quad que està aguantant aquí com un jabato. S'ho està menjant tot. Pedra, neu, fang, roderes, quilòmetres. Impressionant. Uau. I avui hauria de fer un mínim de 200 quilòmetres, perquè demà, que és l'últim dia que puc estar a Armènia, me'n quedin 180, 170 i torni a entrar a Geòrgia. Que bé Armènia, molt guapo.
(3:45 de la tarda). He fet 90 quilòmetres i ja se m'ha passat el dia, han sigut durs. Vinc de travessar allò d'allà, des de Yerevan, des de la capital, recte, passar per damunt de la muntanya, fins aquí, que ho tinc a tocar, que és el llac Sevan. És un llac que tinc moltes ganes de veure'l, perquè se suposa que és on venen a passar el cap de setmana o estiuejar la gent de la capital i gent de tot el país. Llac Sevan. I vinc d'allà al darrere. Uau, una ruta fantàstica, un dia espectacular. I ara cap aquí baix. Si hagués fet més quilòmetres em quedaria aquí perquè estic cansadíssim, estic destrossat. Lo de fa 2 dies de la pedregada aquella encara em fa mal l'esquena. Però el dia formidable. L'únic que he trobat a dalt han sigut campaments de pastors, d'ovelles, vaques, cabres i aquí alguna vaca amb una última caseta, i la pista ha sigut dura, desapareixia, apareixia, vull dir, ha costat. Segurament perquè passen molts pocs vehicles i perquè tot l'hivern està ple de neu i desapareix. I a la que volen tornar a passar algun d'aquests pastors, doncs ha de passar, com que no es veu la pista, ha de passar doncs, per algun altre lloc. I es van veient roderes per tot arreu. Que guapo el llac, amb les muntanyes al darrere. Que guapo. I quin silenci, quina pau. Tota la ruta ha sigut així. Brutal. Quin dia més fantàstic. Que afortunat. Ara encara estaria a l'oficina, dilluns. Ja de baixada ha estat molt semblant a la pujada i fins a baix de tot, ja tocant el llac Sevan, m'he trobat una petita capella .
He continuat cap al nord, cap a Noratus, que és un cementiri de l'època. Impressionant la de escultures funeràries que hi ha en aquí. Impressionant. I la capella. Fa molta olor a cera d'espelma. I d'allà he seguit cap a Hayrabank Monastery, un monestir que també està al capdamunt d'una roca davant del llac, molt xulo. I ja fins al capdamunt del llac, on he parat a Arevic Beach, la platja Arevic, on una espècie de càmping bungalows he pogut passar la nit i m'han fet un sopar formidable a peu de llac. Dilluns, un dia fabulós. No ha plogut, la ruta perfecta, guapíssima. Han estat uns 90 quilòmetres de pistes, formidable. Jo sol, de tant en tant em trobava alguns campaments de pastors que estaven allà afincats amb el seu Ladeniva aparcat, perquè per allà, evidentment, no els hi calia. Els hi cal el Ladeniva per deixar el poble a buscar subministres o potser a vendre el seu ramat, part del seu ramat. Brutal, fabulós, un sol, neu, muntanyes guapíssimes. La pista apareixia i desapareixia, però bé, cap problema. I després, un cop al llac Sevan, a 90 quilòmetres, 90 o 100 quilòmetres en direcció nord, demà em quedaran uns 230 per arribar a la frontera amb Geòrgia. Demà he de marxar, que és l'últim dia que em va donar la inspecció del quad. Si no, m'haurien de tornar a fer una altra inspecció. Ridícul, perquè ja està al seu país. O sigui, és una inspecció de duanes per entrar. Però et donen uns dies, me'n van donar 4, i els vaig dir 3 o 4, m'han donat 4. Però si caduca, hauré de tornar a pagar una altra inspecció, que és ridícul. Per lo que demà em queda un dia xulo, perquè aniré, ara estic al llac Sevan, que estic sopant, fixa't. I això és el llac, brutal, i demà em toca fer aquestes muntanyes d'aquí darrere, cap a la frontera. Sempre podria tallar-ho i anar per carretera, però amb lo guapo que són les pistes aquí, amb lo bé que estic disfrutant, val la pena fer aquests 230-240 quilòmetres de pistes. Segurament no tot ho seran, però la gran quantitat, perquè d'aquí cap allà tenim muntanyes i serà realment, crec que, molt interessant. Avui ha estat brutal,
i ha estat un dia fabulós. A sopar, a acabar de sopar i a dormir. I demà tornem-hi. Endavant. Demà últim dia a Armènia.